Camping Summer arriba a Malgrat de Mar i aquí, en esta vila florida, us ensenyarem el Camping Resort Els Pins. Estem a l'entrada del càmping i aquí mos sorprèn trobar-nos l'Horta de Catalunya. I és que estem al Maresme. A dins mos espera un càmping en més de 8 hectàrees i més de 40 anys d'història, on passarem un cap de setmana als seus allotjaments. A nivell de parcel·les, el càmping compta en més de 400. Les podem reservar per caps de setmana, mesos sencers o temporada completa. Trobem dos tipus de parcel·la, la parcel·la Comfort i la Camper. Totes elles compten en 6 amperes de llum i aigua. La majoria de les parcel·les tenen el sòl de terra i algunes també gespa. Tota la zona d'acampada és pet friendly. Per aquells que estan al càmping en parcel·la, o sigui, en caravana, autocaravana, camper o tenda, al càmping trobaran una zona de serveis centrals en les seues dutxes i també espai per rentar plats o la roba. El càmping compta en més de 140 allotjaments, tant mobile homes com bungalows. Ara estem a l'última de les zones, la zona més nova, els mobile homes plus, alguns en fins a 45 metres quadrats i 15 metres de terrassa. En Mobile Homes trobem els Mobile Home Premium 2 i 3, en capacitat hasta 6 persones, i estos últims en 3 habitacions. En bungalow trobem el Bungalow Comfort i Bungalow Comfort Garden, en capacitat hasta 5 persones, i esta vegada sí podeu vindre amb els vostres amics de 4 potes. I per últim, també compten en les tendes Bungalow de Vacants Soleil. A nivell d'instal·lacions tenim 2 zones de piscina. Les piscines Oasis se composen per 4 tobogans per una banda i 2 piscines per l'altra. Estos 4 tobogans són el gran reclam del càmping, que faran que els més petits estiguen tot el dia entretinguts entre volta i volta. La segona àrea de piscines s'anomena piscines mediterrànies. Se composa d'una piscina infantil i una piscina d'adults. Esta zona de piscines la trobem ja davant del restaurant. Un restaurant que ofereix tant plats per emportar, pollastres al las, paelles, fideuàs. Per als més petits de la casa, al càmping trobem 2 parcs infantils, un davant del miniclub i l'altre al costat de les instal·lacions esportives. Per a aquells que els agrada fer esport durant les seues vacances, trobem 4 camps de futbol en cistelles de bàsquet, 2 pistes de pàdel i també algun torneig de quan en quan organitzat pel mateix càmping i pels més experts de la casa, hasta 10 pistes de petanca. Càmping Els Pins ofereix animació per a tota la família, classes dirigides on mantindre'ns en forma, o tallers al miniclub on aprendre, per exemple, a decorar els nostres cupcakes. I per la nit, l'espectacle continua. I, com no, davant mateix del càmping, un dels grans atractius de Malgrat de Mar, la seva platja. Des d'aquí només mos separa de Malgrat uns 3 quilòmetres de passeig pla que podem fer en bici o a peu.
Alguns clients del càmping aprofiten per gaudir d'una de les seues passions davant mateix del càmping, la pesca. Malgrat de Mar és una destinació ideal tant per al turisme esportiu com familiar. Malgrat de Mar és totalment pla i si anem al seu centre no mos podem perdre el Parc Francesc Macià. Hem compartit moments amb gent que porta aquí tan sols un any, però hem fet d'este càmping seva casa, sobretot els petits de la casa. També hem compartit moments amb gent que ha fet d'este càmping seva casa per més de 50 anys. Van vindre primer els seus pares i ara els seus fills i quasi nets. I també hem vist com altres grups d'amics compartien i escollien un càmping per compartir els moments especials com un aniversari. I és que d'això va la vida, de compartir moments, i això és càmping.